Estic molt content perquè la sentència ha fet justícia i perquè ha quedat acreditat que el Barça que vam deixar nosaltres quan vam finalitzar el nostre mandat no estava arruïnat. És fruit d'un ressentiment, és fruit d'unes ganes de desprestigi. El fet de crear aquesta falsedat que el club estava arruïnat els ha permès prendre una sèrie de decisions que eren contràries als valors del Barça. El vincular Qatar a la samarreta, per exemple. Un especial agraïment al Pep Guardiola, al Manel Estiarte, especialment en el Pep Guardiola, el fet que es pronunciés públicament durant aquest procés demanant que s'acabés. En aquest aspecte jo crec que comprendreu que li estigui agraït eternament. Vull també agrair al Johan Cruyff també per aquest fet, perquè s'ha mullat públicament a favor que s'acabés aquest acarnissament. Crec que la pau social només està en mans de qui exerceix el poder, i qui exerceix el poder penso que si és intel·ligent ha d'exercir-lo amb generositat. Què n'espero? Doncs home, jo no n'espero res, perquè què vols que n'esperi d'una junta directiva que ha intentat fer veure que havíem gestionat malament el club? Davant de tot el que està succeint, per suposat que no descarto el ser candidat a les properes eleccions a la presidència del Barça. Aquest sí que tinc clar que si ho fes hi ha una sèrie de persones que sabem com fer-ho i que per tant potser si pensem que podem aportar quelcom important de nou a l'entitat, aleshores cap la possibilitat, no descarto de fer-ho. Tinc un avantatge i és que ja ho he fet, ja sé com es fa. I per tant, en aquest sentit, no necessito tant de temps com altres i a més ser les persones que han respost que poden, en els llocs claus de l'entitat, fer que l'endemà governéssim el club.